L'espectador del procés creatiu és la novetat de l'espectacle que han fet el pintor Sebastià Sanoguera i el músic Marcel Cranc, dibuix i música en viu. Digitalment pots aconseguir molt més recursos, molt més espectaculars, però el feeling en l'aparell de dibuixar no és el mateix, és molt pitjor, és millor dibuixar en paper, però pots aconseguir recursos molt interessants. I perquè hi ha pinzells de tot tipus digitalment, no? I també pots fer coses més, bueno, més espectaculars, que s'expandeixen pràcticament totes soles i tal, i això són recursos que utilitzes. Però en realitat a mi que m'interessa el dibuix més clàssic, me bas en aquest espectacle en dibuixos bastant convencionals amb ajuda d'aquests recursos dels que parlem. Música i pintura es fusionen en un sol art en directe. El fet de pintar en directe, és, a més de que és un plus per l'espectacle i és un plus per la gent que ho pot observar, crec que estan passant coses emocionants en els dos camps, no? I això jo crec que a mi m'apareix fascinant. Aquesta primera posada en escena en petit comitè ha estat tot un èxit de sensacions que els autors no descarten repetir.